Hola, pares i mares, estem a l'escola Migdia fent l'activitat de creativitat multimèdia i robòtica. Hola, nois! Hola! Vinga, va, Oriol, què ens expliques? A mi m'agraden aquestes taules que hi ha aquelles abelles. Les abelles, les bivots, no? Sí. I t'agraden més jocs a les tablets? Sí. Quins? Que boles de colors, no? Molt bé. Aviam, Jofre, quina és que t'agrada a tu? El dinosaure. El dinosaure, que es diu Cleo, no? És un robot, no? I li donem de menjar, no? I tu, Lucía, què t'agrada? Però t'agraden les bivots de les tablets o les de robots? Molt bé, Elia, i a tu què t'agrada? A mi m'agrada el dinosaure, com li dones menjar i les tablets. Molt bé, i a tu, Laia? A mi m'agrada el dinosaure i pel camí d'endemí. Molt bé. I tu, Arnau? M'agraden els bivots de la tablet. També de la tablet, i els robots, no? També les abelles, que són robots. Molt bé. Diguem adéu als pares. Adéu. Adéu. Els bons amics, els de veritat, quan es troben junts es donen la mà. Els bons amics, els de veritat, quan es troben junts es donen la mà. Els bons amics, els de veritat, quan es troben junts es fan una abraçada. Els bons amics, els de veritat, quan es troben junts es fan una abraçada i es donen la mà. Els bons amics, els de veritat, quan es troben junts es fan un petó. Els bons amics, els de veritat, quan es troben junts es fan un petó, es fan una abraçada i es donen la mà. Els bons amics, els de veritat, quan es troben junts s'estiren l'orella. Els bons amics, els de veritat, quan es troben junts s'estiren l'orella. Es fan un petó, es fan una abraçada i es donen la mà. Els bons amics, els de veritat, quan es troben junts s'estiren el nas. Els bons amics, els de veritat, quan es troben junts s'estiren el nas. S'estiren l'orella, es fan un petó, es fan una abraçada i es donen